Bé, doncs seguim amb un altre dels caramels digitals, vale? Aquesta vegada amb intel·ligència artificial per crear presentacions ràpides. Vale? En aquest cas estem parlant de Tome App, val? En el qual, bueno, per començar, doncs, us podeu donar d'alta. Si teniu un correu Google és molt fàcil i no, quasi que no cal fer res. Vale? Llavors, en aquest cas, et fa crear com una espècie d'espai teu, jo l'he anomenat espai crea, vale? I també tens un espai compartit i també tens un espai de plantilles. Vale? Si mirem l'espai de plantilles, aquí tenim diferents tipus de plantilles. Vale? I et posen moltes possibilitats, vale? Per fer presentacions. Val? Pots triar-ne qualsevol d'aquestes i modificar-les. Si nosaltres triéssim alguna d'aquestes, imaginem que triem aquestes per poder-la modificar, doncs nosaltres ja directament amb aquesta plantilla podem començar a modificar. Imagineu-vos que jo vull fer una presentació sobre Espai Crea, no? Vale? I a partir d'aquí jo puc agafar i carregar altre tipus d'imatges que jo ja tingui posades no? En el meu ordinador. Vale? Per exemple, imagineu-vos, torno aquí, carrego, fixeu-vos que és ràpid, ja directament carregues la foto desitjada, bueno, sempre i quan les tinguis ben posades. Vale? Aquí em fa un error al carregar una imatge, torno a posar. Vale? Més o menys. Vale? Un cop tinc aquestes imatges carregades, vale? Puc triar també de treure alguna imatge, etc. Vale? Puc també agregar pàgina. Aquí puc afegir noves fotografies, vale? Perquè imagineu-vos que això és una presentació només amb fotografies, però puc agregar una pàgina i aquí puc escollir el disseny d'aquesta pàgina. Què vull? Que sigui una pàgina amb imatges, vull que sigui una pàgina amb un títol, que hi hagi text, doncs puc posar text. Vale? En la qüestió de les imatges també hi ha una altra qüestió, que pots generar imatge. Vale? Imagineu-vos que estic buscant alguna cosa sobre coordinadors, vale? I ell em genera imatges noves, vale? Que les crea la intel·ligència artificial. Vale? Llavors a partir d'aquí no sé què em generarà, la veritat. Pues aquí em genera, per exemple, aquesta imatge d'aquí, pues la podria aprofitar. Vale? L'aprofito, aquesta ja em va bé. Vale? I aquí podria parlar sobre ordinadors. Vale? I aquí, a partir d'aquí, pues, escriure el text que jo vulgui, puc canviar, puc posar taules també. Imaginem que vull posar una taula, doncs em poso una taula aquí, una taula ràpida que jo puc omplir amb diferents camps. Vale? És molt fàcil, i després a l'hora també puc agafar i dir, vaig a la pàgina 1, vale? Vaig a fer una narració d'aquesta pàgina. Doncs molt fàcil, vinc aquí, gravar narració, li permeto, ho gravo amb la meva càmera i a partir d'aquí no em veig gaire bé perquè vale? Ja estic gravant, vale? Estic gravant la presentació, vale? I podria aquí, a partir d'aquestes imatges, fer la meva sessió. Imagineu-vos que jo a partir d'imatges he de fer una introducció sobre la meva sessió. Ho estem fent molt ràpid, vale? I si m'anem més a la següent diapositiva, doncs també. Vale? Llavors, aquí, en aquesta diapositiva, jo podria gravar el que estic fent, val? I després a la següent diapositiva fer una altra gravació del que jo vull explicar en la següent diapositiva. Quan acabo, paro, i ja tindria aquesta gravació feta. Podria provar-ho, a veure si funciona. Toque para reproducir la narración. Aquí. Està a punt de reproduir-la. Ara. Vale? Ja estic gravant, vale? Estic gravant la presentació, vale? I podria aquí, a partir d'aquestes imatges, fer la meva sessió. Imagineu-vos que jo a partir d'imatges he de fer una introducció sobre la meva sessió.
estem fent molt ràpid, vale? I si m'anem més a la següent diapositiva, doncs també. Vale? Llavors, aquí, en aquesta diapositiva, jo podria gravar el que estic fent, val? Veieu que només queda amb una diapositiva, vale? Per tant, aquí jo, si faig clic, ja estic gravant, ja es veu. Estic gravant la presentació, vale? I podria aquí, a partir d'aquestes imatges, fer la meva sessió. Imagineu-vos que jo a partir d'imatges he de fer una introducció. Quan vull parar, li dono i ja està. Vale? Un cop ja tinc fet això, puc compartir. Com puc compartir? Doncs puc compartir l'enllaç, vale? O puc enviar per correu electrònic, també puc agafar i exportar-ho com un PDF. Però això estaria en el mode professional, que vol dir que hem de pagar. Val? Però bueno, és força interessant, no? Queda com una presentació molt ràpida que la pots inserir en el lloc que vulguis de Teams. Si jo volgués inserir-ho a Teams, doncs agafaria aquest enllaç, vale? Qualsevol ho pot reproduir, vale? Agafaria aquest enllaç i copiado, vale? Agafaria aquest enllaç, o podria crear fins i tot un codi QR. Vale? El podria copiar i el podria posar directament a Teams. Val? Bé, doncs espero que us hagi agradat aquest petit caramel digital.